no surt res i realment, a veure, és molt difícil, no hem tingut el dia nosaltres, també ells et fan no tenir el dia, defensen molt bé, fan el camp molt petit, tanquen tots els espais, són físics molt superiors i bueno, doncs quan no anotes de 3 o quan no trobes situacions fàcils per anotar 3, doncs costa més i la superioritat física és infinita. Sempre, bueno, jo penso que de 100 partits contra Barça n'hi podríem guanyar 1 o 2, val? Hem intentat que fos d'aquest 1 o 2, des del principi ja s'ha vist que no era d'aquests, i mira, al final, si has de tenir un mal dia, que a vegades tots els jugadors o equips doncs, tenen un dia negre, no? Que l'ús et tanca, que et costa, com ha passat avui, doncs millor tenir-lo contra els rivals de dalt, que no són els nostres, no? I setmanes futures doncs, que puguem estar més encert, que el necessitarem. Al final doncs, valorem el partit sense lesions, hem mostrat una millor cara a la segona part que a la primera la imatge era molt negativa, ens hem sobreposat una mica a les emocions, a tot el que estava passant i crec que hem sigut un millor Espanyol a la segona part, que bueno, tampoc ha servit per maquillar tant perquè el Barça va fent, però bueno, al final traiem el partit sense lesions, esperant doncs, que serveixi aquest 1% de creixement que pots treure d'un partit que perds de 50 gairebé i ja està, seguir pensant Mollet i sobretot amb els rivals que ens venen després també. I tenim clar que hem de treure 6 partits, fins ara que hem sigut molt forts, hem de treure 6 partits a la segona volta, segur, per intentar salvar, ens venen 3 rivals directes cap a la part final, també a casa els 3, llavors haurem de rascar alguna fora, haurem de tornar a ser forts a casa i, bueno, doncs, passem de Mollet una mica al Tourmalet i després ja no hi ha excuses, no? Hem de buscar cada rival, anar-lo a guanyar com sigui i no mirar el que fan els altres, que sempre ho mirem, però sabem que nosaltres hem de guanyar 6 o 7 i ho hem d'intentar. Molt bé, senyor.